dia a qualsevol assaig va preguntar als ganàpies què és el millor de Ganàpies? Bueno, doncs penso que la gent, no? L'esperit aquell que es crea això, el riure, acabar sent una família. És que no hi ha tabús. Les Ganàpies. És tota la festa que hi ha, és com una gran família i tothom s'estima molt. Sempre que penses que pot ser un problema, dins de Ganàpies trobaràs algú amb qui poder compartir-lo i solucionar-ho. El millor de Ganàpies està per venir. El millor de Ganàpies és la primavera que ve. És la colla en si, és a dir, la manera de fer, tot el que proporciona, tot el que et dona, tot el que aprens tots aquests anys que estàs aquí. La gent que coneixes. La millor experiència, doncs, o les misses blaves amb el Gerai vestit de frare blau. De qui és la diada? O les gincames de Marracos, etílicos sexuals. Realment és una experiència que vaig compartir amb Ganàpies, que és el famós àudio Pau Blau, dona'm tu. Vaig riure molt perquè no em creia el que estava dient aquell home. I, bueno, jo crec que això serà recordat durant anys i anys. Ja no estarem a Ganàpies i la gent seguirà dient Pau Blau. Va ser l'animació a Marracos, ho vam parlar molt. Ballar la negrita després d'estar esperant 2 hores. Va ser el primer sopar que vam fer amb tots els veteranos i tots els novatos nous, que ens vam ficar a plaça Catalunya tots com enrotllant i vam fer la cançó del Tio Fem. Doncs recordo l'any passat per l'intercasteller universitari que estàvem a les grades i li vam dir a un amic aquí no hay huevos a robar el trofeu. I diu que no i va anar corrents i el va robar, no sé què, i bueno, va ser brutal. Ganàpies som diferents perquè quan vinc aquests dimarts i dijous em sento com a casa. Sempre ens han tingut com els punkis, els que només anàvem per la festa, i realment és així. Abans fer castells era molt secundari i érem uns anats de la castanya i realment érem els que fèiem les millors festes, tothom vol venir a la dia de Ganàpies. I bueno, hi arriba un moment que començàvem a fer castells grans i llavors la gent encara es sorprèn més, saps? I mantenim les dues coses i per això és una que ens fa molt nostres, que seguim sent com els reis de la festa i els que la podem liar allà on anem i que la nostra festa sempre és la més cotitzada, per dir-ho d'alguna manera, i així que et sorprens, pum, te plantem un 5 de 7. Ganàpies ens fa diferent que tothom parli de nosaltres, sovint malament, però que en realitat diguin, ojalà fos Ganàpia. Perquè som capaços de fer un 5 de 7 i un berenano a la mateixa diada. Perquè tenim un color que ens il·lumina. Perquè pots fer el que vulguis i la gent no pensarà malament de tu. O sigui, els hi fa gràcia a tots. És que som Ganàpies. És que som Ganàpies. És que som Ganàpies. Que són Ganàpies. És que som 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 Ganàpies.